percepció de la ciutat canvia segons el mètode i el mode d'observació. La ciutat vista des del cotxe és diferent a la ciutat passejada, a la ciutat fotografiada o a la ciutat vista des de l'aire. Avui anem a conèixer un espai singular de la ciutat de València, l'espai de la costa, des de la Patacona a la Punta. Un triangle que es troba delimitat per l'autopista de Barcelona, l'Avinguda d'Aragó i l'autovia del Saler. Els camins a la mar, llocs que sols des de la lògica de la seva relació amb la mar poden explicar-se i transformar-se. Es tracta d'un trencaclosques complex. Per començar, visitarem els barris de Veteró i l'Illa Perduda, construïts per acollir els damnificats de la riuada de 1957. A continuació, recorrerem els districtes d'Algirós i Camins al Grau. Després eixirem al port i tot seguit avançarem fins a l'Avinguda de França i Natzaret, per finalitzar el recorregut a la zona coneguda com la Punta, on ens trobarem amb Tito Llopis i Toni Picazo, uns col·legues de l'estudi d'arquitectura Veges Tu, que ens donaran la seva opinió. En tota València hi ha 37 grups arquitectònics d'aquest tipus. Els trobem recollits en Renta Limitada, un llibre de fotografia en blanc i negre d'Azcárraga i Peiró. Aquests grups van aparèixer durant el període de 1940 fins al principi de la dècada dels 60. Són habitatges amb un indubtable interès històric i també de possible reutilització. Des de fora del barri de Veteró podem apreciar que l'estructura dels edificis és com la dels grups de la postguerra, dels que ja parlàrem al capítol anterior. Per dins no hi ha moviment, no hi ha comerç, és tot vivenda. Solen estar en la perifèria de la ciutat. I així a la façana marítima o als pobles marítims en la loteria li han tocat uns quants, perquè era un lloc on hi havia espai, la Malvarrosa, Natzaret, això mateix, i per tant era un lloc que han aprofitat per fer aquest tipus d'ús. És complicat donar-li, no dic una unitat, que és impossible i no és desitjable, però sí una mica una vocació en el conjunt de la ciutat. Què fer en la façana marítima de la ciutat és una assignatura que encara tenim pendent. Continuem el nostre recorregut de camí a l'Illa Perduda i just al final de Blasco Ibáñez veiem un altre forat ocupat pels cotxes. L'Illa Perduda consta d'una sèrie d'edificis de color ocre i roig, també amb les característiques d'un grup de la postguerra. Va ser un polígon molt significatiu als anys 50, quan encara no estava allargada l'Avinguda de Blasco Ibáñez. I això devia ser una mica, com es diu en castellà, donde Cristo perdió el gorro. I per tant, el nom de l'Illa Perduda el té guanyat a pols. És un barri prou important en quant a capacitat d'acollir gent. Si passem per l'Avinguda de França després, la relació entre això o el que hem vist i l'Avinguda de França és notòria, però totes les ciutats tenen diferències. Hi ha moltes ciutats dins d'una ciutat. Com veu, són dos triangles en maçana tancada, pati interior, que és el barri de l'Amistat, un barri que té mal remei. Es tracta d'uns edificis de molt baixa qualitat urbanística, una característica que sol donar-se als barris que han acollit històricament classes populars i de renda baixa, on és complicat mantindre un nivell adequat de rehabilitació. I anem per Justo i Pastor, que és una de les perpendiculars les que donen cap a la mar, que és una mica el límit de separació entre Algirós i Camins al Grau. Al final d'aquest carrer, i deixant a l'esquerra Músico Ginés, l'eix de l'Illa Perduda, trobem el Palau d'Aiora. I així està el Palacete. Abans era estat de guarderia. Ara no sé quin és l'ús que té, el Palacete, però el jardí és molt coqueto i menut i està bé. Aquesta avinguda al port és una avinguda molt curiosa perquè era un lloc industrial, ple de fàbriques, una avinguda que no sé per què l'han fet en un sentit únic, quan històricament era de dos sentits, hi havia un tramvia i era molt més habitable que el que és ara, però bueno, el que vulgui saber per què, que ho pregunti. Aquest és el creuament en Serreria. Per ell passava el tren, te tiraves 20 minuts per creuar, fins que no passava tots els vagons. A l'Avinguda del Port també trobem marcades diferències tant a les alçades de les cornises o dels edificis com als estats de conservació dels habitatges.
Arribant al final de l'avinguda, destaquen l'edifici de Calabuig a la part dreta i les drassanes, una mica amagades, a l'esquerra. 4 naus gòtiques precioses del segle XV, on se feien els vaixells, i que han quedat amagades per això. Això és el JJ Domine. Seguim recte i en arribar a la mar trobem el Port Vell. És una zona cedida per l'Estat i on està previst dur a terme el projecte de la Marina Real Juan Carlos I, un projecte que està basat en ofertes d'oci, restauració i negocis nàutics. Cap al sud trobem la part productiva i cap al nord s'està duent a terme la nova ampliació. Continuant pel carrer Joan Verdaguer, a l'esquena del qual està el circuit de la Fórmula 1, veiem moltes indústries amb la mateixa estructura o semblant. També ens trobem amb les naus de l'Ajuntament i amb una gran quantitat de forats que s'han quedat sense cap funció concreta. Aquests solars limiten amb la ciutat de les arts i de les ciències. Anem a començar el que el Pla General de 88 parlava dels espais de l'est. Allà està el Palau de la Música. El Palau de la Música als Jardins del Túria va impulsar la renovació del barri de Penyarroja, un barri popular. L'any 1987 hagueren de fer una societat anònima, AUMSA, encara vigent. L'objectiu era posar-se d'acord amb els propietaris dels terrenys propers al palau, molts d'ells residents a Madrid, i pactar un preu d'expropiació. D'aquesta manera, aconseguiren els terrenys per poder obrir l'Albereda, un espai necessari per accedir al palau. S'arriscaven, en cas contrari, a tindre el palau inaugurat sense possibilitat d'accés. Els terrenys s'urbanitzaren i, per tant, es revaloritzaren. Això al principi semblava una cosa molt densa, però després, vist lo vist, i en la ciutat de ciències, això queda molt gosset. Se pot pensar o se pot opinar que va eixir bé. Fa 30 anys, els jardins del Túria estaven envoltats d'indústries químiques i contaminants com la Cros o l'Alcolera, atretes per la proximitat al port. Actualment, romanen tancades. En la qual cosa, el Pla General ja parla de fer un canvi d'ús d'industrial a residencial perquè no tenia sentit que una àrea tan pròxima al Palau de la Música estiguera contaminada, degradada i se mantingués així. Una vegada aprovat i després del 91, quan començà la llei immobiliària, això servia perquè se fera el complejo calatraviano, que no anem a parlar ara d'ell perquè ja és conegut de sobre, sinó moltes edificacions a les dues costes del riu. I aleshores se va obrir un barri nou, que és l'Avinguda de França i tot el barri de França. Va ser l'equip de Veges Tu, responsables del PAI, els qui obriren el nou barri de França. És una de les zones, junt amb el centre històric i l'Eixample, que gaudeix d'un bon disseny urbanístic i on resideixen habitants d'un alt nivell de renda. Així i tot, molts dels habitatges romanen desocupats com a conseqüència de la crisi i alguns edificis tenen problemes d'estructura perquè el procés de construcció es va donar apressadament. A més, queden 4 solars encara per edificar. Per tant, el barri de França és un barri no consolidat amb rendes excessivament altes. I ara anem a fer una cosa curiosa i és que anem a continuar França a topetar-nos en el tren, perquè quan se va fer el soterrament no hi havia prou diners i el tren isquia a superfície abans d'hora. Arribes així i te topetes en el muro de Berlín. Ho tens que fer així i tornar. S'està parlant de prolongar-lo fins al Font de Sant Lluís, però bueno, això són peles i no sé quan se farà. Deixem enrere la part nova de València i ens dirigim cap al sud. Passem primer per l'autovia del Saler, des d'on observem la part dreta de la zona d'activitats logístiques, encara per ocupar. Tots els terrenys que s'expropiaren en 2002 i 2003 es troben en el mateix estat que aleshores. No s'ha produït cap intervenció en 10 anys. Com se pot veure, no ha sigut una operació molt exitosa. A dreta i esquerra hi ha terrenys de matolls, mesclat en zones d'horta degradades, cases que queden encara fora de l'àmbit de l'asfalt. La Punta és una de les pedanies del sud situada abans de la zona més afectada per la sal. Aquesta és una part que té un especial interès no sols paisatgístic, sinó de futur. Perquè la pregunta de sempre és: i això algú ha pensat què ha de ser? Per favor?
Estem arribant ja a Natzaret i moltes de les cases que veiem van ser construïdes per a la gent desplaçada per la sal. En aquesta part popular trobem viles antigues i altres més degradades. Abans d'acabar la ruta ens trobarem amb els companys d'urbanisme. Després del recorregut que hem fet, que us he contat, hi ha una cosa que estic pegant-li voltes. En broma y sin broma. Això no té remei. O sea, por hacerlo corto, desde el principio del siglo ha ido siendo un sitio donde tiene estructura y han ido poniéndose otras cosas. Porque al principio era la ciudad, la rayita del puerto, Vilanova del Grau, el puerto y un poquito de Cabañal que era de pescadores. Ahora en este momento es un puzzle, o sea, de tejidos sociales y... O sea, pero un puzzle, es decir, que son tejidos sociales y productivos y bueno, y físicos y urbanísticos de una variedad que te cagas. Nos hemos paseado por la calle Pescadores, da un gusto, macho, hacía un día bueno, ¿no? Había gitanos, casas que se caían, otras casas aberradas, ahí hay de todo. Pero está la trama urbana, están los ejes, no sé, es un espacio perfectamente paseable. Y la casa está mal, pues la tiran y hacen otra, no dejan el solar, ¿no? O sea, de que aquí hay faena para un tubo, pero que dices, coño, este barrio se puede recuperar, no es ninguna utopía, no hace falta hacer ninguna apertura de nada, y está abierto, joder. Está abierto, lo que hay que hacer es tirar lo que no se aguanta y construir y mantener la estructura como está. No tiene mucho misterio lo del Cabañal. Los espacios de oportunidad son los que pueden hacer y encima vienen de norte a sur, vienen con las vías del norte al sur. Es que está chupado, es que es simplemente coger lo que hay y decir ahora vamos a no mirar desde aquí hacia el mar, sino que cada sitio tenga una relación común de norte a sur, que es lo que tocaría pensar. Yo creo que la idea en este momento es ir resolviendo los pequeños problemas. Los grandes hay que resolverlos de manera inmediata. Todas las infraestructuras están totalmente obsoletas. Y todo eso es lo que está parado por la maldita historia de la alcaldesa. Y todas las posibilidades de poder rehabilitar o empezar a rehabilitar, que es cambiar las infraestructuras que están muy mal. Eso para empezar. Y resolver esos problemas, los problemas gordos. Lo otro es un tema de sutura, de pequeñas cositas, y eso te permite seguramente construir algún edificio que te permita tirar algunos edificios altos que están dentro de la trama de planta baja y piso, que evidentemente había que quitárselos encima, sí. Para lo cual había que hacer viviendas alternativas para que la gente se pudiera trasladar allí. Hay mucho sitio para hacer muchas cosas. El problema es quién pone el dinero y a quién va destinado. Bueno, haremos un testamento y diremos, lo que venga tendrás que agarrar yo. A ver si os espabiláis. Hombre, pues hay que hacer un testamento para que todas las abuelitas... Cosas que quedan... Marrón que te dejo. Cosas que quedan pendientes por hacer. Haremos la lista. No, cada uno se encuentra luego el procedimiento. Ens acostem al nou pai de Natzaret, situat en el camí de les Moreres. Els pais són teixits nous que s'adossen a barris antics. Aquí a Natzaret han fet un pai nou, de les Moreres, estrictament adossat al barri de Natzaret, que és una forma de fer urbanisme peculiar. Fou l'últim dels pais que s'inicià abans de la crisi i s'ha quedat a mitges. És una filosofia urbanística que manca de sensatesa. Al costat d'un barri popular com Natzaret, que té problemes d'habitabilitat i d'equipaments, s'ha fet un pai de luxe en lloc d'invertir en una millora estructural d'allò que ja existeix. Tota aquesta part d'ací de la ciutat, que és la que està colindant en el pai de les Moreres, passaran dècades fins a que sapiguem per a què serveix. Això és la darrera estació del Via Crucis, que dic jo, i per tant jo crec que més o menys hem cobert els objectius. Aleshores, pues, com diuen en València, que és molt comú, hasta aquí llegó la riada.